una nova exposició dedicada als antics oficis d'Esparreguera, la que podreu visitar des del dijous 1 fins al divendres 30 de setembre del 2016 al vestíbul de la Biblioteca Municipal d'Ateneu d'Esparreguera. Una exposició dedicada als pagesos d'Esparreguera i al món de la pagesia, on podreu reviure eines i estrills de tota mena en una exposició intemporal d'un ofici mil·lenari també aquí a Esparreguera.